Demà passat, Convergència celebra el seu superdissabte. Sembla el nom d'una campanya d'una cadena d'electrodomèstics, però és que Convergència també estan de rebaixes. I també els aniria bé renovar alguns trastos vells. En el superdissabte es prendran dues decisions. Si es manté el partit o se'n funda un de nou, i si es manté Quico Homs de candidat a Madrid o se'n busca un de nou. Tot fa pensar que es canviarà el partit i es mantindrà Quico Homs. Jo no sóc ningú per opinar, però a veure, la marca Convergència està gastada i en Quico Homs no? En fi, ells sabran. El superdissabte també servirà per visualitzar els diferents grups que volen liderar el partit. Hi ha Nova Convergència liderat per Germà Gordó, que té el suport de Santi Vila i de la gent menys indepe del partit. I després hi ha Jordi Turull. No, aquest és el Rull, el Turull. El Turull té els suports de Neus Munté i Carles Puigdemont. A més, hi ha altres grups que també volen dir-hi la seva. Moment Zero, Llibergència, Generació Llibertat, Alcaldes Independents, la gent del Rull... No, aquest és el Turull. I cadascú té el seu matís ideològic, però tots volen aconseguir una cadira al partit. Vine al superdissabte de Convergència. Diversió assegurada per a tota la família, sobretot si ets d'Unió. Ole, ole!